Bé, doncs, a veure, nosaltres també, d'entrada, ens està bé que el debat es faci diferenciat, perquè entenem que les forces polítiques que presenten, tot i que amb punts d'encontre o accions comunes en el devenir de la història del que ha sigut el procés, o fins i tot amb perspectives similars, o fins i tot amb paraules i significants similars, al final les forces polítiques representen estrats socials i trajectòries diferents i espero que voluntats diferents, no? Del Partit Socialista espero que no pretengui rendibilitzar la confrontació i penso que no és així, almenys el Partit Socialista d'aquí de Sant Cugat, i per això, doncs, per nosaltres el to també és significativament diferent. Ara, tot i així, tot i que la moció pugui estar impregnada de bona fe, per nosaltres, doncs, quants equívocs que la fan inacceptable als nostres paràmetres polítics, no? Perquè vostès plantegen una moció que apela al diàleg dins el marc legal de l'Estatut i de la Constitució, i per tant, apel·len a les normatives legals que nosaltres en enèsimes ocasions els hem dit que per nosaltres són relatives sempre i quan hi hagi una legitimitat massiva i popular que les estigui impugnant, i llavors en el moment que s'impugnen s'han d'obrir, s'han de debatre, i per tant, per nosaltres no són normes inamovibles, no són corsers, sinó que han de ser punts de referència i que a més ens va bé, jo crec, analitzar-los d'on sorgeixen, no? La Constitució, que ens demanen una certa abnegació, no? La sacrosanta Constitució, jo he comptat fa una estona quants regidors d'aquí l'havien pogut votar, la Constitució, i me'n surten dos, i no sé si és bastant significatiu, de 25 persones que representen el conjunt de la població de Sant Cugat, no? Això ja extrapolat a la població, doncs encara és un percentatge més ínfim, el que vol dir doncs, que tenim un problema amb la Constitució si l'hem d'estar tota l'estona citant com si fos un reglament completament rígid i que ens ha de guiar els nostres dies fins al llarg dels temps. Perquè llavors això que estem dient és que tenim normatives que operen més enllà de les nostres pròpies vides. I això em sembla, en termes democràtics, completament inadmissible. Més enllà que la intocable Constitució, que una bonica i fosca nit d'agost el seu partit que governava i el del PP van corrompre sense massa escarafalls per modificar l'article 135 i per avantposar, doncs, el deute a qualsevol altre pagament, que sap que també és una modificació de la Constitució que nosaltres ens encarreguem de recordar sovint perquè va tenir moltes més conseqüències i molt més funestes que qualsevol dels episodis que hagin passat durant tots aquests 2 anys o 3 o 4 o 5 o 6 o 7 de procés. Nosaltres, bueno, a mi m'agrada especialment la il·lustració, penso que ens ha deixat uns bons llegats. Tinc debats encesos i apassionats amb companys de la candidatura, però si una cosa ens ha deixat la il·lustració és el mètode científic, i quan tens diverses mostres i repetides i reiterades d'un element, pots fer una hipòtesi, no? I pots veure't en capacitat, almenys de predir el que passarà. Quan vostès parlen de diàleg i parlen de Constitució i apel·len a l'Estatut, a mi em recorda molt l'origen de tot plegat, que és el nos hemos cepillado el estatuto, no? I llavors, quan vostès parlen de diàleg, però a la vegada els seus homòlegs, no li diré que són els seus, perquè ja ho sé que no són els seus, però els seus homòlegs condecoren Enric Millo, nosaltres, clar, ja l'entenem la intenció, però al final els fets pesen també, no? Estic una mica amb la Mireia. Quan parlen de proporcionalitat, què és proporcional? O sigui, quina és la repressió proporcional a un càrrec electe que està defensant allò amb el que es va presentar a les eleccions? 6 mesos de presó? Una multa? No l'acabo de... He d'anar acabant? Sí. Val. Doncs, bueno, m'allargo un 30 segons més. La seva moció, nosaltres pensem que és un despropòsit i una mica una exhibició del que el seu partit, malauradament, ha vingut fent aquests mesos. Ens té acostumats. Paraules buides, però puny tancat. No veiem autocrítica, no veiem paraules honestes del que ha estat passant i del que passa, el que comentava abans l'Ignasi. Tenim substancialment majories que volen ser subjecte polític. Ostres, parlem de referèndum, parlem d'efectivament com ser subjecte polític o com no. No anem tancant-nos portes i anant apel·lant a legalitats que no ens representen. Nosaltres pensem que a vegades s'han fet com una espècie de vestit de sender i diàleg amb el que vostès se senten còmodes, però que amb la mà lliure, doncs, bloquegen i fins i tot, si cal, apliquen el 155. No? I pensem, doncs, que és el moment de potser de parar en aquesta actuació i en aquesta línia. Almenys els altres són honestos, no? I ho diuen tal qual. I finalment, última reflexió.
Sí que tenim ganes de veure el PSC que plantava cara nítidament i frontalment al feixisme, i crec que ara fa més falta que mai. Tenim la sensació que el PSC ha assumit que, malauradament, vivim en un estat no massa diferent al dels anys 40 i que vostès, com a subordinats del règim, però amb una moral pietosa, estan en el deure d'avisar-nos i ens avisen. Els demanem que no només ens avisin, sinó que impugnin també aquest règim caduc. No votarem a favor, evidentment. Gràcies.